Ahir es va presentar a l'Auditori de Girona el nou disc de la Simfònica de Cobla i Corda, impulsada per l'empresari besaluenc Josep Lagares. Es tracta de The Very Best, que recopila les seves peces més emblemàtiques des de l'inici d'aquesta orquestra nascuda el 2008 arran d'un innovador projecte musical impulsat per l'empresa gironina Metalquímia, presidida pel garrotxí Josep Lagares. Al nou disc hi ha 22 cançons que van des de la música tradicional catalana fins al pop-rock més actual. En aquest treball hi ha participat tots els cantants que han col·laborat amb la Simfònica al llarg de la seva trajectòria, com són Albert Guinovart, Pep Poblet, Cris Joanico, Nina, Bet i Manu Guix. Aquest nou disc es presenta al públic a l'Auditori de Girona avui i demà en concert, que ja té quasi totes les entrades exhaurides. I com a homenatge a aquesta fulgurant trajectòria i abans d'encetar una etapa molt més transcendent si cal, la SCC vol oferir a tots els seus incondicionals, però també a tots aquells que l'acaben de conèixer i aquells que encara no l'han conegut, un recull de les seves obres més emblemàtiques, enregistrades en els seus primers 6 discs. Amb el nou disc SCC The Very Best i amb els concerts d'aquest cap de setmana aquí a l'Auditori podreu gaudir des de la preciositat de la nostra música més tradicional i entranyable aquelles melodies de llegenda nascudes molt més enllà dels nostres horitzons. Alhora, recordar-vos que aquest no és un projecte qualsevol. Molt més enllà de la innovadora proposta cultural que suposa barrejar la cobla i la corda, aquest projecte té un impacte social digne de remarcar com a projecte pedagògic educatiu i com a projecte solidari amb la Fundació Astrid 21 i Càritas.